ensenyo una mica ara el que és la platja principal aquí a Koh Samet. No hi ha pràcticament ningú. Està molt tranquil. Però porto 2 dies aquí i, si us dic la veritat, encara no m'he banyat. He estat tan desconnectat de tot que ni m'he recordat de banyar-me. Ara sí que aniré a deixar la càmera, agafar la tovallola i a fotre'm un bany. Aquí hi ha una tia amb topless, una cosa molt rara aquí a Tailàndia. Està prohibit. Aquesta és la platja principal aquí a Koh Samet. A la nit, això és en plena... A la nit sí que hi ha gent, fan barbacoes, música en directe, focs artificials... I bueno, l'ambient és guapo. I durant el dia, en canvi, s'està super tranquil. També tinc que dir que està net, tot. Si ho comparo, per exemple, amb Koh Phi Phi, l'aigua a Koh Phi Phi estava bruta quan hi vaig, les 2 vegades que hi he estat, no estava molt neta. Aquí, en canvi, sí que està, conserva bastant bé. Esperem que així continua durant molt de temps. Que els turistes no explotin més del compte aquesta illa maca de Tailàndia. Hey, Kabadi Crab. Ini di Rucha, oke? Aquesta tarda